Amb el grup Anem de Festes es va començar a animar la tarda a la Festa del Foc d'enguany. El grup tocava música tradicional de les festes que celebren a Catalunya, passant per totes les festes de l'any, des del Carnestoltes amb el Ball de Gitanes, la Batum de Berga, Setmana Santa i Nadal, entre moltes d'altres. El públic es va mostrar molt participatiu amb el grup en tot moment, seguint el ritme de la música dels 5 membres que el formaven i els diferents instruments, des de l'acordió, passant pel violí, el clarinet, la caixa o fins i tot l'instrument mallorquí, la sambomba. Després que els músics donessin alegria a la plaça, la festa va continuar amb un sopar per a tothom, amb un menú ben complet de porc, cuit a la mateixa plaça a la brasa, patates al caliu, amanida i postres per a tothom. Així doncs, un cop el sopar va estar fet, a recollir-lo i a omplir la panxa per la nit. Tota la plaça fosca, el berro ja és a punt al mig de la plaça perquè tots els assistents puguin conèixer la seva llegenda. Enguany, i com altres anys, la llegenda del berro ha comptat amb la presència dels caçadors i la figura de Llucifer i la Diablesa. Tot seguit i per acabar la Festa del Foc amb alegria va haver-hi concert amb el grup La Carxofa i la Ceba i en Víctor Alioli, que va oferir un concert per ballar amb música alegre i festiva en català, cantant i tocant cançons de grups i cantants catalans.